el nom de la roda panoràmica amb tots vostès. Gina Gaboé! Gina Gabo! Aquest és el nom de la votació popular de la nova Nora del Rubí de Bo, que ja ha començat a girar amb els seus primers passatgers. Amb 20 metres de diàmetre, l'atracció manté la ubicació de l'antiga roda, a uns privilegiats 500 metres d'alçada sobre la ciutat. Aquesta és absolutament nova i la veritat és que es nota, és molt més estable, està molt maca. El parc aquest està en un lloc privilegiat, les vistes de Barcelona són espectaculars. Només per veure les vistes ja val la pena. La Nòria és una de les atraccions que millor simbolitza el caràcter familiar del Tibidabo, que l'any passat va incrementar en un 8% el nombre de famílies membres del Tibi Club. Aquesta és una aposta important de la ciutat, que és el tenir aquest parc del Tibidabo. A més, fer que aquest parc del Tibidabo, sobretot, sigui un parc dedicat a les famílies, al seu dia es va suprimir les barreres per poder entrar. Això jo crec que és l'èxit més gran d'aquest parc. Enguany el parc encara una temporada que consolida la seva tendència al creixement, amb un 7% més de visitants que l'any anterior, unes xifres que esperen millorar aquest 2014 i assolir els 600.000 visitants. Creiem que aquesta és la xifra que permet, doncs, que aquest parc funcioni de la manera que ha de funcionar un parc d'atraccions, amb presència de gent però sense aglomeracions. En la seva posada en marxa inicial, la Nòria llueix una il·luminació nocturna de color blau per significar l'aliança entre UNICEF i el parc d'atraccions en favor dels drets de la infància.